L'Antònia serà l'encarregada d'oferir el servei de perruqueria i estètica als usuaris de la residència de Montmeló durant aquest pròxim any. Com ja ve fent cada any, l'Ajuntament ha signat un nou conveni de col·laboració amb perruqueries del municipi i en aquests pròxims 12 mesos ella serà l'encarregada d'anar-hi. Un dilluns al mes el dedicarà a anar 4 hores al matí i unes 2 o 3 hores a la tarda en funció de la demanda a donar servei. Això m'agrada molt, tractar amb la gent gran, col·labores, a les coses aquestes del poble que necessiten, vull dir que és maco fer-ho, a mi m'agrada. Generalment és un manteniment bàsic, vull dir d'higiene, que els hi quedi bé el cabell, tallar-los-hi, i això és només, bàsic de salut i d'higiene. El conveni és rotatiu entre les diferents perruqueries del poble que hi estan interessades. Els requisits són únicament que siguin unisex i que prèviament s'hagin compromès a oferir tractes preferents a les persones usuàries del casal de la gent gran. En aquesta ocasió, el conveni s'ha signat per 2 anys i un cop l'Antònia acabi aquest primer any, del juliol del 25 al 26, qui oferirà el servei serà RDA Perruquers. És una cosa que crec que està prou bé, perquè en definitiva també elles i ells, sobretot elles, volen i necessiten aquesta atenció, aquest servei. També hi ha el servei de podologia, que també es trasllada a la residència, al podòleg del municipi, per oferir el servei de podologia, i en definitiva es tracta de millorar la vida de les persones residents a la residència, de centre de dia i de residència. Una conveniació que garanteix serveis específics a preus reduïts per a les persones usuàries.